A Torredembarra, la vigília de Santa Rosalia està marcada com cada any per la crida pública de la festa, el tritlleig de campanes i l'esclat dels 12 morterets. Una festa major però marcada per la pandèmia, i és que pels carrers del municipi hi havia poca expectació durant aquesta activitat tradicional. Al vespre serà el torn del ball parlat dels diables infantils del municipi.